Hi ha adjunts molt joves, moltes ganes d'ensenyar-nos coses, i que és un hospital que als residents ens dona molt de joc per a poder desenvolupar-nos, perquè no som gaire abundants, per dir-ho així. Hi ha poquets de cada especialitat i això és molt bo, de forma egoista per nosaltres. Ja comparant amb altres llocs més grans, vosaltres tocareu moltes més coses que d'ells, fareu diagnòstics diferencials vosaltres molt supervisats però sols, molt més amplis, i la veritat que és un lloc perfecte per fer medicina interna perquè tocareu molta més cosa i aquí Manresa és la referència i arribarà tot. En medicina interna tenim un servei que és, el que pensé, molt potent en quant a adjunts, que són de molts llocs diferents i poden enriquir-vos molt. Són un servei també jove i que també hi ha gent amb molta expertesa al darrere. Vine a Manresa perquè jo vaig venir i no m'arrepenteixo, de veritat.